Més temes, el Departament d'Ensenyament ha decidit sumar una cinquena línia a l'Institut de Secundària Isaac Albéniz. La decisió vol fer front a la manca de places que es preveu que hi hagi els propers anys per l'augment d'alumnes, sobretot d'estudiants que provenen de barris de la zona nord de la ciutat. La problemàtica de manca de places de secundària ja ha estat denunciada per les FAMPes de fa mesos i de fet és motiu de lluita de la Pila, la plataforma pro-institut Lola Anglada, que defensa la construcció d'un institut als barris de Canyadó i Casagemes. La implantació de la nova línia a l'Isaac Albéniz, la cinquena, requereix però d'una obra al centre que serveixi per rehabilitar una aula on acollir un nou grup d'estudiants. Des de la direcció de l'institut manifesten que l'equipament no està adaptat per tenir més alumnes i consideren que la Generalitat els ha escollit a ells perquè podria ser el centre més fàcil de reestructurar. Fins ara hi havia un grup menys en aquesta zona, aquí hi ha hagut una punxa de la natalitat i el Departament d'Ensenyament ha mirat els espais dels instituts i ha ubicat una línia més en aquest institut, m'imagino que perquè ha considerat que l'obra que s'havia de fer devia ser la més econòmica, m'imagino, perquè no tenim espai als instituts, no és que en tinguem. Segons fonts consultades, tot apunta que Badalona encara podria sumar una altra línia a secundària i que molt probablement seria l'Institut Julià Minguell del barri de Sant Antoni de Llefià. El govern municipal ha acceptat la petició dels marxants i ha fet marxa enrere en la convocatòria d'un concurs públic per adjudicar 20 parades que havien quedat buides als encants del dissabte, els del Turó d'Encaritx. Una decisió que per als venedors ambulants és un triomf, ja que temien un descens dels seus beneficis amb l'arribada de noves parades que s'havien de destinar al tèxtil. Es tracta de parades vacants que l'executiu havia tret a concurs perquè fossin ocupades, ja que, segons afirma, durant el 2015 van arribar 123 sol·licituds de persones interessades en obrir-ne una als encants de Badalona. Tot i això, han acceptat el recurs dels marxants que denunciava els perjudicis que aquestes noves parades els podria provocar i la convocatòria del concurs s'ha ajornat fins a després de l'estiu, quan ja estigui aprovada la nova ordenança municipal. La batalla dels marxants ara és aconseguir consensuar aquesta nova normativa local que ha de regular la venda no sedentària a Badalona. Si has de prendre decisions que afecten a un col·lectiu, jo primer crec que el que hauria de fer és escoltar les peticions d'aquest col·lectiu i si són viables, fer-les. Però en aquest cas és que estem sempre igual. Te'l plantegen i comencem la guerra, des de les parades d'alimentació, des de la forma d'actualització, des d'ara el concurs que quan firma l'esquena, ara l'ordenança, és tot com una guerra constant, no? Si és tan fàcil com sentar, si tot això està regulat i no hi ha cap secret, és sentar, estem d'acord amb els punts i ho tirem endavant. El govern municipal destinarà 290.000 euros al manteniment de les instal·lacions esportives aquest 2016 si s'aprova la proposta de pressupost el proper 1 de març. D'aquesta manera es doblaria la xifra que durant el mandat anterior es va invertir en aquests equipaments. La falta de manteniment continua sent la principal queixa de les entitats esportives de la ciutat. La regidora d'Esports, Maria Gallardo, ha anunciat que es destinaran gairebé 300.000 euros a mantenir en bon estat les calderes i els focus de llum, les principals afectacions dels equipaments esportius. El govern veu necessària la figura d'un tècnic d'eficiència energètica que tingui cura d'aquestes qüestions. El personal no está especializado. Yo me estoy planteando la posibilidad de tener un técnico medido de eficiencia energética. En deportes no existe y en deportes es fundamental. Cualquiera, es decir, desde los focos de luz, ¿no? Las calderas, desde cualquier cosa, es decir, lo tienes que tener, porque además hay que mirar fórmulas alternativas. L'Ajuntament també està estudiant amb la Diputació de Barcelona instal·lar gas natural a les pistes del datisme de Paco Aguilar per resoldre els problemes de la temperatura de l'aigua. Arran de la polèmica entre els Badalona Dracs i el Club de Futbol Badalona per haver de compartir el camp, la regidora d'Esports també ha anunciat que es treballarà per recuperar el camp de futbol de la Colina per destinar-lo només al futbol americà i al rugbi. 5 anys després de constituir-se i amb prop de 15.000
signatura sota el braç, la plataforma Badalona sense correbous es mostra satisfeta davant l'anunci de la supressió de la suelta de vaquilles per aquest 2016. L'entitat ha felicitat el govern local i l'associació veïnal de Sant Joan de Llefià Gran Sol després que hagin acordat posar punt i final a la tradicional suelta de vaquilles, una activitat que es duia a terme cada mes de juny des de l'any 1984. La plataforma Badalona sense correbous feia anys que denunciava actes vexatoris o de maltractament contra els exemplars que es feien desfilar al Gran Sol. Segons l'entitat animalista, l'eliminació dels correbous a Llefià pot servir d'exemple a d'altres municipis del territori català on encara s'utilitzen animals amb finalitats festives. De fet, amb l'eliminació dels correbous a Badalona, Barcelona es converteix en l'única província de Catalunya sense vaquilles. Que sigui l'última ciutat de Barcelona, del barcelonès, que feia vaquilles, és molt important. Ara podem dir que a la província de Barcelona ja no hi ha correbous. Ara bé, això sí que esperem que pugui servir d'impuls per a altres municipis, sobretot pels municipis no pas tant com pels organitzadors, de saber que hi ha alternatives que acabin beneficiant aquells que se suposa que han de beneficiar els correbous, que són els ciutadans. Massa Arquitectes ha presentat el projecte per donar solució al Parc de la Bòbila i al Serantill i els accessos als instituts per Torrent de la Font. L'equip d'arquitectes ha desenvolupat dues línies d'actuació amb un pressupost reduït, però que poden suposar canvis molt importants per la zona. Precisament aquesta setmana ho han presentat a les associacions de veïns afectades. Després que el 2014 guanyés el concurs públic de l'àrea metropolitana de Barcelona, Massa Arquitectes ha presentat oficialment els seus plans per millorar el Parc Serantill, la Bòbila i els seus voltants. El projecte ha quedat dividit en dues fases per obtenir pressupostos assumibles pel consistori, que permetin fer realitat la reestructuració de l'espai. Cada fase del projecte rondarà els 50.000 euros, una inversió ajustada segons els arquitectes, que afirmen que pot comportar grans canvis a la zona. A la zona de la Bòbila hi ha algunes zones esportives que amb un mínim manteniment, una instal·lació d'enllumenat, de mobiliari públic, de pavimentació, podria millorar l'ús de l'espai, l'activitat dels usuaris i al final que es transformi en un espai que està en un estat d'abandonament, en un espai que tingui ús, activitat i de bona qualitat. El projecte inclou millorar les instal·lacions esportives de la pista d'skate i els camins d'accés als 3 instituts de la zona. A més, també inclou una millora de l'enllumenat i el mobiliari urbà per eliminar barreres arquitectòniques. Aquesta setmana s'ha presentat a les associacions de veïns de Bufalà i Morera el punt de partida d'un procés participatiu per determinar les necessitats i els usos del Parc de la Bòbila. Els veïns es troben molt il·lusionats amb el projecte i esperen que els treballs puguin tirar endavant per solucionar el deteriorament que pateix l'espai.